A la declaració conjunta, Miquel Oliver, Lluís Almiñana i Ramon Rutllant detallen com es va contractar presumptament gent propera a Unió Mallorquina a través de les empreses Video1 i Àmbit Digital abans de les eleccions del 2007. El llistat supera la quinzena de persones que, segons els imputats, no varen fer feina mai a les empreses i que varen cobrar, en total, més de 100.000 euros. Haurien adquirit el 50% de les accions d'aquestes empreses a través d'intermediaris. Molt bon vespre a tothom! L'objectiu era tenir un mitjà de comunicació per promocionar la campanya electoral d'Unió Mallorquina. Video1, afirmen, va fer 21 treballs de suport al mitjà de campanya de Palma que no varen cobrar. Bon vespre, Palma! Com a materialitat, havien cobrat subvencions del Consell de Mallorca per programes de televisió comandar a casa nostra i confiem en vosaltres per fer-ho. Gràcies. Dia 15 de gener, Miquel Oliver assegura haver rebut telefonades de Miquel Nadal i el seu intermediari que li hauria oferit la possibilitat de contribuir econòmicament al pagament de les fiances. Assegura també que una persona... L'única opció vàlida, Unió Mallorquina. Es va posar en contacte amb Lluís Almiñana per dir que la presidenta del Parlament estava preocupada per ella i que li oferia els serveis d'un advocat.